Per mi vol dir donar la teva opinió i el que penses dir-ho. Veure la diversitat de pensaments que hi ha en una mateixa aula i que no només sigui tota l'estona el teu punt de vista i ja està. Ser actius, parlar i aportar idees. O donar la teva perspectiva en el tema que està parlant la professora o que estem parlant a la classe. Per mi és com una manera de donar la teva opinió i que els altres sàpiguen com més el que penses i... Per exemple, si ningú participés, ningú, tipus, no tiraríem endavant, perquè sí, sense cap proposta no podem tirar endavant, no tenim idees, etc. Pots millorar les coses que se't donen malament o que simplement t'agradaria millorar. Trobo que també és molt maco participar perquè que tothom té opinions diferents. Per ajudar els companys i per estar més actiu i que t'agradi més a l'institut. Si dones la teva opinió, pots fer que coses que ho veien d'una manera ho veguin d'una altra i pues, puguin canviar cap a millor. És més fàcil i més dinàmic si nosaltres prenem algunes decisions importants per nosaltres, perquè els de dalt tampoc no els afectarà gaire el que fem nosaltres, però nosaltres sí, i per això hauríem de triar més coses. A mi en qualsevol espai, perquè a mi sincerament m'agrada molt parlar i si ajuda la gent encara m'agrada més. En espais on la gent que hi hagi doncs, sigui de confiança i on jo senti que de veritat puc dir alguna cosa. Jo crec que el millor per comunicar-se és aquí a classe. A mi m'agrada participar sobretot a la classe. Doncs a mi m'agrada participar a casa perquè crec que podem doncs, disfrutar més del temps amb la família. Definitivament sí. Sempre me'n recordo que l'any passat estava molt més callada a un costat de la classe i no aixecava gaire la mà, però no sé, aquest any ha sigut molt més diferent. He arribat i tenia moltes ganes de participar i parlar i millorar. A veure, en si jo sempre he sigut una persona que participa molt, però jo crec que hi ha persones que sí que ara estan començant a participar més perquè se senten més còmodes. Les nostres decisions importen més i et donen més ganes de participar.